Ja han començat les obres del Centre Cultural del Remolar. Es fan de manera progressiva per tal que l'Escola d'Arts pugui continuar la seva activitat. Està previst que les obres acabin abans de l'estiu per poder desenvolupar els casals d'aquesta escola i començar al setembre el curs lectiu. A la tercera planta, que abans hi havia la Biblioteca Antonio Martín, ara serà l'Escola d'Arts, que serà tota la planta sencera, 850 metres quadrats d'Escola d'Arts, que serà nova, reformada, jo penso que molt potent pels alumnes. I a la segona planta, que abans hi havia l'Arxiu Municipal i l'Escola d'Arts, ara hi haurà, es traslladarà al Centre de Normalització Lingüística i hi haurà també un casal d'avis. Recordem que el Centre Cultural El Remolar està situat entre els carrers Rosa Ribas Parellada i Ramon Llull.